farem l'escena aquí típica de senyors nobles arrogants que veniu de Barcelona, s'heu de mirar la gent amb molt de despreci, vale? Quan trobeu qualsevol persona que vingui convidada, el que feu. Ara, per exemple, tu, Miguel, faràs aquesta escena. Tu faràs de gossaire, demanaràs alguna cosa a aquests senyors i ells te faran una mala cara. Vale?